Tornem a estar amb tots vosaltres després de la pausa aquí a la nit dels savis i avui parlem amb el públic. Ara anem a parlar amb el públic que ens acompanya, que és el Club de Gent Gran de Can Palet. Magda, benvinguts a tots. Explica'ns quines són les activitats que feu al vostre club. Gràcies. Doncs fem moltíssimes activitats adreçades per la gent gran. Evidentment, el taller de la memòria, que amb aquestes edats ja comencem a tenir fases de pèrdua de memòria. Tenim taller de la memòria, tenim risoteràpia i bueno, fem excursions, per això se'ns veu aquesta cara de felicitat. Evidentment, amb totes les connotacions que té, vull dir, que ho passin bé, que connectin amb les altres persones, que surtin de casa i que es relacionin i que surtin, que prenguin un cafè entre ells. Quan acaben el taller i el risoteràpia i el taller de la memòria ja queden a prendre un cafetó i això és molt bonic perquè, perdó, haver de quedar-se a casa tancats, doncs veus que tenen una bona relació i això és el que ens interessa. El que interessa és aquest envelliment actiu, que no pareu, que feu activitats, perquè segur que després d'aquest cafè de la risoteràpia que us trobeu millor. És que feu més bona cara, oi que sí? Algú vol dir alguna cosa? Li passa el micro a la Magda. Aviam, Paquita. Aquesta senyora d'aquí, com es diu? Sí, sí, vinga. Com es diu vostè? Sí, jo em dic Paquita. La Paquita. Paquita, quines activitats fa vostè? Jo faig risoteràpia. Risoteràpia, per això riu tant. Per això riu tant. Sí, sí, clar. Això sí. I quan sortim, pues, ens anem, el que diu ella, a prendre alguna cosa o anem a comprar. La qüestió és fer activitat. Molt bé, i llavors cap a casa. Vostè està contenta amb el club? Ah, jo sí. Encantada de la vida. I vaig a totes les excursions. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Doncs jo estic encantat que el club de Can Palet estigui aquí amb nosaltres. I ara anem a continuar amb la taula. I ara anem a parlar una miqueta més del tema de l'habitatge per gent gran, de les opcions que teníem. I ara que tenim ja la Lluïsa, que ha vingut una mica més tard, però ja la tenim entrada a nosaltres. La Lluïsa Malgares, doncs, és l'encarregada, la regidora de Polítiques Socials d'Habitatge de l'Ajuntament de Terrassa. Lluïsa, segur que després de la crisi, que ja fa massa temps que arrossega, l'Ajuntament doncs, té unes quantes propostes relacionades amb l'habitatge de gent gran. Bueno, no només són propostes, al principi eren propostes, ara ja són realitats i estan concretades. És una opció política, és una opció política d'estar al costat de la gent més vulnerable. I avui que estem amb la gent gran, que crec que és un valor molt preuat de la nostra societat, al parlar d'ells ens hem d'agrair el seu paper de cohesió social que estan fent en aquests moments tan i tan difícils. Però no només és això, sinó que des de l'Ajuntament el que hem d'intentar és respectar el seu dret fonamental que han de tenir a envellir dignament, tranquil·lament, després d'haver treballat tota la vida. Des de les polítiques d'habitatge i la gent gran hem de dir que han patit doblement la crisi i l'han patit doblement perquè bueno, les persones grans no són el gruix majoritari que va comprar en aquella època que vam fer hipoteques tan grans, però l'actitud feroig del poder financer va anar cap a ells també. Ells com han patit? Pues ells primer han patit perquè bueno, el problema dels productors bancaris tan complicats que no els entenia ni jo, que sóc abogada, que els van enganyar, com són les preferents. Explicava abans d'Antònia, sí. Una altra història, les inversions dels seus estalvis, que els hi van prometre que estarien més segurs si compraven totxo. I després la part més dura, que és la part que els bancs van obligar els seus fills d'una forma emocional per intentar que els seus pares avalessin les hipoteques dels fills. Això no només va ser com a avaladors, sinó que un doble engany que molts apareixen com a hipotecants no deudors. És a dir, que no estan no només com a avalistes, sinó directament amb el seu habitatge responen d'un deute. Aquest és. Què vol dir això? Vol dir... Aquest sí. És el meu cas. Sí, és el teu I cas. I com el meu, el de molta vale. Gent. Llavors, això què vol dir? Que el banc primer, quan no paguen una hipoteca, va contra el bé que estava hipotecat, que era el principal. I després, quan acaba amb tots els béns del fill, doncs anava contra la vivenda del pare. Però no, no es van quedar amb això, sinó que van anar i feien hipotecaris no deutors. Què vol dir? Que podien anar primer per la vivenda del propi avi. Llavors, després de què sabem aquesta realitat, que sabem que hi ha gent gran que, malauradament,
està patint la por de que un dia puguin anar i els puguin parlar en clar fent fora de casa, com ens comentava l'Antònia, sí. L'Ajuntament té l'oficina d'intermediació hipotecària. Sí. Com funciona? Explica'ns una miqueta, bueno, perquè hem de buscar solucions. Sí. L'oficina comença a treballar des del 2011, quan veiem que, sobretot, i em va passar amb gent gran, que venien plorant dient, escolta, m'ha dit el banc que si no pago la hipoteca, al meu fill li trauran els nets, o sigui, els meus nets. Sí. Jo deia, però això és un maltractament. O sigui, procuraven cobrar per sobre de la salut i del benestar de tota la família. De tota la família. Llavors vam dir, això no pot ser. Aquí tenen que tenir gent que protegeix, abogats que estiguin al costat, en el cas de la plataforma són els propis afectats que ja entre ells se recolzen, però nosaltres vam dir, posem abogats, per què? I no per fer mediació, no, per intermediar, per estar al costat de la ciutadania front a lo que estaven fent els bancs. Des de llavors hem obert més de 800 expedients. Terrassa és un dels ajuntaments pioners amb això que m'estàs explicant. Amb l'oficina. Mm. Això va ser l'Ajuntament li va proposar al Col·legi d'Advocats primer, perquè enteníem que era, doncs, bueno, una institució imparcial, semipública, que després, com vam veure, quan va evolucionar l'oficina ja la tenim a serveis socials, perquè pensem que l'atenció ha de ser integral, no només has de mirar la vivenda, has de mirar moltes més coses, i a la gent gran els hi perjudica molt el tema de que han perdut poder adquisitiu. I sabem que hi ha molta gent gran que pateix problemes de pobresa energètica. Ho vam parlar fa unes setmanes. Quan diem... Ai, perdona. No, digues, acaba. Quan diem una vivenda digna, no em parlo només d'un sostre. S'ha de parlar de tenir una temperatura adequada, de tenir aigua. ¿Vale? Llavors, des de l'Ajuntament, ajuts per això. Mira, només diré que per, no gent gran només, sinó per tota la societat, cada any gastem 400.000 euros en ajudar la gent a pagar la llum, l'aigua i el gas. Això és el que fa unes setmanes parlàvem de la pobresa energètica. Doncs pues això no es pot tolerar. Hi ha molta gent que li passa això. I també dèiem abans, Carme, que és important, doncs, que hi hagin solucions, com estàs dient tu, i molta gent es troba, com diu l'Antònia, de la plataforma Afectats per la Hipoteca, que tu has tingut aquí una zona de respir, una zona de tranquil·litat, algú que t'escolta, no?, i assessora. Sí, la plataforma és una... És una família. Sí, una plataforma ciutadana que ha sortit de la gent que s'ha trobat en la mateixa situació i per apujar tothom. Nosaltres el que fem és amb els acompanyar de que l'hipotecat s'empoderi del seu cas per anar a negociar amb el banc i anem tots, vull dir, tots els que podem sempre acompanyar-los i ho fem tot col·lectiu. Vull dir, així, pues, perquè el problema és el de tots. Vull dir, opinia, no? De els tots? Que, sí. I hem trobat, pues, bueno, jo vaig trobar precisament, la gent ve molt desesperada, bueno, anem molt desesperades, i al veure que hi ha gent que té el mateix problema que tu i que es parla i que t'escolten i que tu també pots escoltar a l'altra gent que està en la mateixa condició, pues és important per la gent, te sents com més recolzada. Sí. Abans, al principi del programa, han passat un vídeo que deia, doncs, que els drets humans, com la Constitució espanyola, diu que tots els ciutadans i ciutadanes tenen dret a un habitatge digne i adequat. Sí, i adequat. Llavors, què està passant? Si la Constitució ho està dient, els drets humans ho està dient, hi ha algun, sembla que grinyola, no? Hi ha alguna cosa que no està bé. Carme, com ho veus, Àngels? Jo... Hi ha alguna cosa que falta, que no funciona? Voluntat política. Jo voluntat crec política. Que... I Àngels, digues. No, jo crec que el que està clar és que el que no pot ser una societat on anem sempre pagant el més dèbil. I jo crec que una societat que l'avi no el respecte és que no és una societat. És a dir, poder que hem de canviar els nostres paradigmes, no? Jo penso que això és el pitjor abans que res, és a dir, i fixeu-vos que totes les polítiques sempre van al mateix lloc. És a dir, ens hem carregat una societat mitja. Ens hem carregat aquest AVE... Jo m'estic trobant al Sant Llats, gent que abans venien a llarga estada per un dos mesos perquè havien caigut i no sé què, i aquesta gent diu, és que no puc estar perquè el que em fa pagar vostè de copagament, jo ho necessito perquè el meu fill, el meu net, mengin. Sí. És a dir,
És sí, que m'ha arribat o un punt... O paguem l'habitatge o mengem, però les dues sí. coses no poden ser. És que no pot ser. Sí. I llavors, abans Lluís estaves dient, és un problema polític. Sí. I llavors, com l'afrontem? O com l'afronteu? Bueno, jo penso que des del sistema es pot canviar el sistema. I així jo crec que l'Ajuntament de Terrassa pot estar orgullós d'haver utilitzat la llei a favor de la població. És a dir, nosaltres no ens hem inventat una llei, nosaltres no hem sigut revolucionaris, nosaltres només hem fet les coses, crec, com s'havien de fer. Primer, mira bé què passa, saber certament que tenim 10.000 persones que cobren zero, i això que expliquen des de l'hospital té tota la raó. Sí, això sí. Té tota la raó. A la plataforma tenim gent, perdona, que, sí, sí. que els avis, estan, els fills s'han quedat sense treball, tenen nets, i els avis, a sobre de que els volen fer fora de casa seva perquè sí, han avalat sí. els fills, de les quatre pessetes que cobren de... Sí, sí. De la pensió. De la pensió, han de donar de menjar aquests nens. És el que dèiem, són els que estan aguantant la cohesió social de la pobresa. La gent gran. La gent gran. La gent més vulnerable. Perquè és acull a la família quan perd la vivenda i a sobre el dona de menjar. Sí, sí, és cert. Això és així, però... El que dic és que no podem continuar així. És a dir, si portem tant temps de crisi, el problema és l'atur, perquè si no hi ha ingressos, doncs clar, la gent no pot fer les seves despeses. Llavors, quan tens una hipoteca, no pots dir al banc, escolti, no vull pagar 800, ara pagaré 300 perquè cobro menys, perquè el banc anirà per tu. Que fem negociacions i tot el que vulguis, però no, la llei no t'empara. El banc no perd mai. El banc no perd, exacte, tens tota la raó. Mai. Vale? Llavors, el que hem d'intentar, per una altra banda, i el que pot fer l'administració i el que han de fer els polítics és agafar les lleis i dir, si ara la gent cobra zero, que això és un tema a part, però la gent que cobra 400, 800 euros, que és la pensió mitja que hi ha, però hi ha des de 400 a 1.200, aquesta gent no pot tenir, no se li pot pujar l'aigua a la llum. No? Els pisos, si abans pagàvem 700 euros de mitja, que sigui d'hipoteca o de lloguer, doncs ara no pot ser. No pots pagar més del 30% de lo que tu guanyes en un sostre. Llavors, l'administració que diu, bueno, però això és el mercat lliure, hi ha gent que diu, ah, doncs no podem fer res. I nosaltres diem, doncs sí que podem fer. Per què? El cas de Terrassa és... com el de tot arreu, és que jo parlo de Terrassa, però sempre... Regionalitzat, no? És que uns bancs han fet fora a una gent que podien haver deixat a la seva casa si no podien pagar la hipoteca amb un lloguer social. Per què? Perquè, per una altra banda, aquell pis el van deixar buit. Vale? És que molts d'aquests pisos, molts d'aquests allotjaments, estan buits. Sí, hi ha a la vora de 5.000. Vale? Buits o ocupats, eh? Uh-huh. Que també tenen un altre problema i també han de ser dignes. Llavors, nosaltres vam agafar la llei i vam dir, bueno, els pisos buits estan donant problemes? Sí, molts. Estan donant problemes a la gent que no té dret a accedir a aquests pisos. Està donant problemes al veí que té el seu pis pagat i que sol ser gent gran, ¿vale? I que el pis buit li dona problemes perquè no el cuiden. I tenen humitats, i tenen brutícia, i tenen tal. I està donant problemes a una cohesió de barri, perquè hi ha barris que hi ha molts. En definitiva, estan donant problemes a la ciutat. Hi ha alguna llei, senyors? Bueno, doncs vam anar a la universitat i vam dir, escolti'm, posa-li un nom a això, perquè això té un nom. Posem fil a l'agulla, ja. Posem fil a l'agulla. Comencem bueno, a moure-ho. Doncs la llei d'habitatge diu que els pisos buits els podem multar. Què és el que ha passat aquesta setmana a l'Ajuntament de Terrassa, que ha cobrat les tres primeres sancions de 5.000 euros. Sí. 5.000 sí. euros. Però, però a més ens ha donat el pis després, eh? O sigui, ens han cedit. Bueno, però Lluïsa, apretem més, no? Apretem més perquè jo bueno, penso jo, que aquest és el bueno, camí. Aviam, a poc a poc. Jo sí, penso que el tema és econòmic. Abans ho estaven dient, és un tema econòmic. Ara estem parlant de l'habitatge propi, de l'habitatge de cadascú, però hi ha dues opcions més, com tenim els talers, que és el complex aquest d'habitatges, i també la residència. Però... No és també, també no és suficient, però és un problema econòmic també, perquè la residència, Carme, és un problema econòmic, no és econòmic la gent que pugui anar a la residència, perquè hi ha molta gent gran que diu, econòmic. Jo voldria anar a la residència, però és que no tinc diners, després m'he de vendre la casa. És un problema econòmic. Adem, és que jo penso que hi ha poques places residencials públiques. O sigui, privades tens una opció, tens més mercat, però públiques no tens tant mercat. A Sant Llàtzer tenim 71 places, em sembla, no? 71 places. 31 públiques i 23 però privades. Com, Jordi, però tal com t'he dit abans, amb una residència pública, si no tens 65 anys, no entres. D'acord? Hi ha gent
amb problemes que no té 65 anys. Bueno, clar. Per això ja ha de ser un... Bueno, jo, perdona, digues. Jo dic perquè a mi les estadístiques em diuen que la gent el que li agrada és estar a casa seva. Evidentment, sí. Però és que la, jo protegim penso que... Protegim casa seva. A veure, Lluïsa... I després anem a una residència quan necessitem ajut. Clar. I són poques places. Clar, és a dir, jo no dic, és a dir, jo ja he dit de bon començament que jo crec que tothom volem estar a casa nostra. Sí. I volem estar confortables a casa nostra amb les nostres coses. Mm. Tu quan te'n vas als Telers o te'n vas a una residència, sigui Sant Llàtzer o sigui quina sigui, la teva vida se trenqui amb miques. És a dir, sí, te pots emportar un quadre, una, però el màxim, vull dir, no és casa teva allò, no ho és. Ara, també hem de pensar que hi ha moltíssima gent amb problemes de cognició, amb demències, que cada vegada, clar, tenim un 8% d'aquesta població major de 65 anys que té problemes de demència. Sí. Aquesta gent està a casa seva, sols. I tu creus, Carme, amb això que m'estàs comentant, que és molt important tindre un habitatge en condicions adequades per tindre aquesta qualitat de vida, però llavors tenim problemes de demència, problemes de salut. Això a la residència podem dir està cobert. Clar. A la residència, però en canvi a les cases de cadascú no. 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 I als Telers, per exemple, com ho vivim? No, aviam, als Telers, en principi, la gent que hi entra és gent autònoma, o que si necessiten algun tipus d'ajuda el podrien rebre igualment a casa seva, des de serveis socials. El que passa, com hem dit abans, doncs, tens una concentració d'habitatges que permet que, doncs, que aquesta feina que faria un treballador social, a vegades d'acompanyament a casa, etcètera, etcètera, doncs allà ho tinguis molt més fàcil. I a part, de que la gent se socialitza, també com deies, no comparteixen habitació, però sí que comparteixen passadís i comparteixen espais comuns, sí. I la gent al final acaben fent pinya i una acaba fent de crossa de l'altra. Això realment allà ho notem, que va molt bé. De fet, aviam, els Telers és un èxit rotund, perquè és una promoció que la tenim plena sempre al 100%. Ara s'ha buidat un habitatge, perquè per exemple, hi ha una senyora que ha fet el pas a la residència, tenim ja una llista d'espera, i a la que avises amb dues trucades tornes a omplir, perquè hi ha gent que està esperant. Tot i que nosaltres, des de l'empresa municipal, també tenim molts habitatges d'una habitació que, tot i no estan concentrats en els Telers, estan repartits amb altres promocions i que moltes vegades també proposem, bueno, hi ha gent gran doncs, que els hi proposem si volen anar a un habitatge d'aquests, és cert que també hi volen anar, però la gent et demana els Telers. O sigui, quan dius, mira, és que aquí tinc dos o tres habitatges que t'ha tocat per sorteig, perquè després sí que no hi haurà temps d'explicar com hi accedim, però bueno, doncs, per la modalitat d'accés, diuen, sí, no, ja està bé. Està bé perquè m'estàs oferint un pis que també és d'una habitació, que té ascensor, que té calefacció, que té confort, que té no sé què, i possiblement ells en el pis que estan actualment o en l'habitatge no tenen totes aquestes avantatges que dèiem abans, però et diuen, però és que si hi ha una plaça als Telers, jo vull anar als Telers. No? Entenem doncs que la primera opció seria la pròpia llar, la viure cadascú a casa seva, perquè per tema emocional, per tot el que és. Després, a l'altre pas seria els Telers, perquè és un lloc que té una sèrie de serveis, però pots fer la teva vida, tens la teva independència, i llavors, malauradament, llei de vida que les persones tenen problemes de salut, llavors aquí sí que hauríem d'anar a passar a la residència, no, Carme? Sí. Però hi ha gent que està bé de salut, i va a la residència, no? També tenim casos d'aquests, no? Tenim casos sobretot de gent que són la parella, que un d'ells està malament i l'altre diu, pues jo també, vale? I em quedo amb ell, saps? I llavors aquesta persona pues fa una vida normal, però és que la residència, torno a repetir, desmitifiquem aquella residència fosca, que ningú ve a veure, això s'ha acabat. És a dir, si els veiéssiu, estan tan pinxos com aquesta gent que han vingut a Can Palet. M'entens? S'aixequen al dematí, tenen la seva peluqueria, els que poden surten, anarem, doncs jo què sé, a la fira de Santa Eulàlia, Santa Llúcia. Venen i fem els panellets, venen els nens i se'ls emporten a dinar. Els nens petits corren per allà, veiem nens que estan creixent, és a dir, és com una família. És com una família. I a més estan protegits. Saps? Perquè és a dir... també hi ha un equip multidisciplinar que vetlla per ells, no? Evidentment. Que no els hi falta de res. Abans l'associació, el club de la gent gran de Can Palet, ens parlava de les activitats, de l'envelliment actiu, i aquest envelliment actiu, estic veient, m'estic donant compte que també la residència feu moltes activitats també, perquè és important l'envelliment actiu. És que jo crec, sí, el que passa és que hem de tindre molt clar, l'avi és una persona, a part de que li hem de tindre tot el respecte del món, repeteixo, la societat que no respecta els avis, jo crec que no s'ha de dir societat, haurem de buscar-li un altre nom, però a banda d'això,
ells han de fer el que ells vulguin, és a dir, no hem d'obligar la gent a anar al taller de risoteràpia si no tinc ganes. Jo a vegades sempre penso, jo penso el dia que jo sigui gran, que sóc una mica bèstia parda, jo no sé, poder no em vindrà de gust anar a fer macramé. Saps? És a dir, jo penso que l'avi se l'ha de respectar, se li ha de demanar i l'has d'invitar, però no obligar. L'has de recomanar, l'has de guiar, exacte, però ell és lliure d'escollir el que ell vol. Clar, i has de tindre la suficient habilitat com perquè vingui, però perquè vingui perquè ell vol i perquè es diverteixi. Perquè el problema que tenim, i sobretot amb el tema de demències, cada vegada en tenim més, i us dic, a partir dels 65 anys comencem amb un 8% de gent amb demència, vale? Amb deteriorament cognitiu, amb problemes de memòria, no sou vosaltres, no és aquest el perfil, eh? Però que cada vegada, com més gran ens fem, cada vegada tenim més tant percent d'això. Clar, aquesta gent, fixeu-vos que no poden fer moltes coses les que feu vosaltres, que podeu sortir de casa anar ben pinxos. O sigui, els hem d'acompanyar, els hem d'ajudar, però això no vol dir que no puguin fer coses. M'enteneu? És a dir, nosaltres juguem al bingo. Qualsevol dia vindrà l'Ajuntament i es fotrà al carrer, bueno, vale? Perquè fem unes timbes, no sé si l'Ajuntament volia dir la policia, no volia dir l'Ajuntament, sí? És a dir, fem coses, estem fent un programa que és molt, molt, molt xulo, que és unes activitats intergeneracionals. I en aquest moment tenim un projecte, bueno, tenim un projecte, no, tenim un conveni amb la Tecnos de Terrassa, l'escola Tecnos, i els nens que fan... són uns de 8-10 anys, venen, ens expliquen un conte, nosaltres fem les titelles. Si veiéssiu la relació que hi ha entre l'avi dement i el noi jove, és brutal. És fantàstic. És brutal, i s'ajuden. I a vegades venen gent, jo què sé, de les escoles pies, no? I a vegades els professors te diuen, cuidado, perquè aquests ja són adolescents, 14 anys, ai, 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 que no passi res. Que ells entre ells se respecten i saps? És a dir, jo penso que la residència no és altra cosa a un lloc protegit, perquè a casa teva ja no hi pots estar-hi, però que encara quedi vida. És que ha de quedar vida, però clar, malauradament, i la Lluïsa ho sap molt bé, que arrel de la crisi, doncs, el tema de les polítiques socials de l'habitatge, us heu tingut que posar les piles a nivell social i a nivell polític, perquè no tan sols a Terrassa, sinó a tota Catalunya, doncs hi ha molta gent gran que pateix la pobresa energètica, molta gent gran que pateix la por de que un dia no podré menjar, que un dia no podré pagar, i la major part de la gent gran el primer que vol és pagar. Sí. I si no paga, s'angoixa, no? Mira, és tant que nosaltres el que ens hem adonat és que ve molta gent que li talla la llum, però no ens ve la gent gran expressar el patiment que estan tenint pel tema de l'energia. Perquè hi sabem que no posen la calefacció perquè saben que no la poden pagar i per por que li tallin. O sigui, és gent que a més no està acostumada a anar a serveis socials a demanar. És gent que ha treballat i s'ha esforçat la seva vida, i estan patint en silenci. Ho sabem. I jo crec que el polític és millor que detecti aquestes situacions, perquè clar, el que ve a demanar ja ho veus clarament, però has de tenir la capacitat d'arribar el que pateix en silenci. I la gent gran sabem que està patint en silenci, que no li tallaran la llum i clar, no ens arribarà, però sabem que no està gastant la llum que necessita per prevenció de que no li tallin. Tenim del públic que ens volen tenir la paraula, volen comentar alguna cosa. Tenim la Magda. Magda, ens vols preguntar alguna pregunta? Sí, referent a el que esteu parlant, no, de la gent gran i de les mancances que avui dia tenim una gran majoria de persones grans, i ho detectem, no? Hi ha persones que viuen en uns edificis alts, que no tenen mobilitat, no tenen ascensor, i per manca de diners, doncs, perquè no es poden permetre posar un ascensor, doncs estan limitats a no poder sortir al carrer. Sí, i això és molt trist. Cert. Sí. Tristíssim. Sí que ho és. Sí. Molt. Jo penso que una persona que ha treballat tota la vida i que amb grans esforços té la seva vivenda, i bueno, en aquests temps pues era un tercer o un quart pis, pues perquè s'edificaven amb unes mides abans, no? Penso que és molt trist que una persona hagi d'anar a una residència perquè no pugui sortir al carrer, o estigui sola i no pugui sortir al carrer. Això és tristíssim. Penso que aquí l'administració hauria de posar mans, sí, i mirar
una mica de sensibilitat i lograr que aquestes persones... Evidentment que hi ha persones que voluntàriament se'n van a la residència perquè prenen aquesta decisió voluntària i jo ho trobo perfecte, no volen estar a casa, volen estar cuidades, participar i compartir. Em sembla perfecte, però hi ha altres persones que sense recursos i han d'estar en una vivenda que no està adequada per la necessitat d'una persona gran. Sí, és cert. Gràcies, Magda, des de l'Ajuntament. Ah, sí, el Joan també. Passem el micro amb el Joan, mentrestant després la Lluís ens contestarà. Joan, digues. No, jo voldria dir que em sembla molt interessant tot el que estem dient aquí, penso que s'està explicant bé, i que totes aquestes petites feines que es fan doncs també són importants, no? Però si tu mires globalment veus que és com un gra de sorra, que és positiu, evidentment, però penso que no solucionem els problemes globalment. I penso que tenim l'obligació, penso, i també la nostra personal, si voleu, però tenim l'obligació d'exigir als polítics estar a les seves mans canviar les coses. Les lleis les fan els polítics. I tinc tota la sensació, no jo, segur que molta gent, doncs que els polítics és com si tinguessin por a enfrontar-se als poders, com la banca, per exemple, no? Per què no es fan lleis que regulin la banca d'una altra manera? Per què hem de manar la banca i no els polítics? No hi veig la resposta jo aquí. Sé que no ha de ser fàcil, però els polítics tenen aquesta obligació i han de ser valents i enfrontar-se i barallar-se amb qui faci falta. Si el poder és econòmic i de la banca, etc., doncs amb qui sigui. Però això s'ha de solucionar. S'ha de solucionar. Joan, gràcies per la teva aportació. Primer, ara ens parlarà Lluïsa sobre el tema. Antònia, diu, el poder té la banca. El té la banca. Perquè tu t'hi has trobat. Els banquers, hombre. I jo estic molt cansada de veure gent gran que han treballat tota la seva vida, que han treballat sempre, que l'únic que tenen és una casa i que ara tenen uns fills aturats que gràcies a les quatre... els quatre diners que ells poden aportar a casa als avis, amb tots els retallaments i totes les coses, i que és cert que no posen la calefacció perquè no poden pagar, perquè no, per poder menjar, i espantadíssims, perquè sí, qualsevol dia poden venir a prendre el pis, perquè quan sí... Amb la por, nosaltres, amb la por, no? Terror. I nosaltres, quan venen allà a la plataforma, els intentem, doncs, pues, no li podem dir que no perquè no és veritat, perquè la banca té tot el poder i els poden fer fora quan els hi doni la gana. El que passa és que nosaltres lluitarem com estem fent, lluitarem tots units i tots perquè això no passi. I no es quedarà mai un avi sense casa, perquè mentre hi hagin pisos buits mai quedarà un avi, no sortirà de la seva casa. Molt bé, Antònia. Jo crec que des de la plataforma, la societat i també, com deia el Joan, que també els polítics teniu molt a dir. Què li diries amb el Joan, què li diries amb la Magda? Perquè abans hem parlat dels arranjaments, del tema de si fa falta un ascensor, un quarto de bany. Ens ha explicat molt bé, Àngels, que hi ha la Diputació, hi ha la Generalitat, que es pot demanar aquests ajuts i aquestes subvencions. Però com deia el Joan, potser tots tenim clar que tots hi hem de fer alguna cosa, la plataforma, a nivell de la societat, però a nivell polític aquí teniu... Sí. Un tema calent. Sí, bueno, aviam, jo primerament li contestaria al Joan que per mi això no és una crisi, és una estafa. Això ho tenim claríssim. S'està aprofitant la crisi per fer certes polítiques. I hi ha certes majories en altres administracions que tenen altres preferències i han guanyat. I això és la democràcia. Ara bé, l'administració que vol fer coses les pot fer. Terrassa no té competències en vivenda, és de la Generalitat. I mira si en fem coses. Des de, el que dèiem, evitar ni un desnonament. No poden haver desnonaments. De hipoteca, de lloguer, si voleu parlem, és una altra cosa. És un altre tema. El lloguer. Buscarem una alternativa, però el lloguer és una altra cosa perquè el propietari que té una vivenda en lloguer necessita cobrar també a la vegada les rentes per viure a ells. Llavors els has de buscar una alternativa, una altra vivenda, a un altre preu. El lloguer social està mal dit. És el lloguer del mercat, lloguer de mercat. Lloguer de mercat. Si tenim pisos buits i tenim gent que no té casa, és perquè no està en el preu que aquella gent pot pagar. Hi ha un desequilibri. Hi ha un desequilibri. Pues, escolta'm, si baixen els sous, perquè ara anem a sous amb la reforma laboral per sota dels 1.000 euros, doncs haurem de baixar preus. I de què depèn que baixin els preus? De la voluntat. Sí, però si no hi ha voluntat,
Doncs per això està l'administració. Per incidir en la voluntat dels bancs perquè aquests pisos estiguin al preu que la gent pot pagar. Com? Multant. Però no multant perquè ens ho hem inventat, no, perquè ho diu la llei. Algú revolucionari podria dir, estamos en contra del poder financer, sí, també, però no, estem aplicant la llei que tenim i qui no l'aplica crec que tindrà també responsabilitats, perquè ho diu molt clarament la llei. En el moment que els preus estiguin a allò que poden pagar la gent, ara un gruix de la població anirà directament a llogar-los i no tindrà que intervenir l'administració. I en aquest punt que ens estàs explicant, Lluïsa, que crec que és molt interessant, a on estem? Ens falta molt per arribar a tindre aquest lloguer o aquest preu social equilibrat? Estem en el camí. Estem en el camí, però falta molt per arribar, perquè, sí, clar, bueno, falta... Fa anys que estem en el camí, no? No, no, no. Estem en el camí, però ara tenim un altre problema, que ara l'explicaré. Un altre més? Sí, des del 2011 que han fet fora a molta gent. Aquests pisos han estat tancats. Ara estan fatal. Necessiten una mitjana d'inversió de 3.000 a 4.000 euros. Per descuido del propietari banc. Vale? Ara s'hauran d'arreglar. Per què dic que estem en el camí? Ho ha de pagar el banc, que això és el propietari. Clar, no li pagaré jo. Vale? Ells de diners sí que en tenen. Vale. Però els hem d'obligar. Per què? Perquè la llei diu que els pisos han d'estar en condicions d'habitabilitat. I no els tenen. I em diuen, ah, i el propietari que és un privat? Jo, a mi no m'ha vingut ni un propietari privat amb un pis, un veí que em digui, aquest senyor no cuida el pis, i té humitats, i tot. Són els bancs, per què? Perquè els bancs tenen pisos com si tinguessin una acció, que diu, jo la guardo i demà la venc, i venc. No, és que resulta que ser propietari tens unes obligacions, que és la que no estan complint. I uns drets. I a l'administració les ha de fer complir. I llavors, si les fas complir, te posa una multa de 5.000 euros, que és el que diu la llei. I després ve una altra de 6.000 pel mateix pis. I després ve una altra de 7.000 per un mateix pis. Què ens ha passat amb tres multes, les primeres? Pues que han pagat 5.000 euros, però després han cedit el pis i han dit, perquè si no tindré que pagar 6.000. Pues aviam, ens han portat als tribunals. Bueno, pues que vagin portant als tribunals mentre això les persones... Però és molt important, jo els hi agraeixo. Els hi agraeixes? Perquè el dia que tinguem una sentència que ens donarà la raó, serà una revolució, perquè en l'estat espanyol tenen 5 milions de pisos buits. Pues aviam, sí. Llavors ja canviarà aviam la política. Si fem aquesta revolució. La política ha de canviar, perquè nosaltres tenim la plataforma, hem parlat amb el Tribunal d'Estrasburgo i ens va donar la raó i ens va dir que el poder que tenia... El poder del poble. El financer, vull dir, el poder econòmic d'aquí, que el tenen els bancs, però que estan fent malament... Està gestionant malament, sí. No, que ens van dir, les lleis hipotecàries d'Espanya són obsoletes, i a part d'obsoletes són il·legals. I mentre aquests polítics i aquest govern estigui manant, fins que no entri un altre govern que apliqui unes altres lleis... Però això és molt fàcil. Hipotecària... El que hem de fer, hem de votar. Hem de revolucionar... Hem de votar tots. Canvis socials n'hi ha, canvis polítics n'han d'haver. Sí. Per tant, tenim clar, jo crec que el més important del que hem parlat avui, que hem d'avançar, Lluïsa, aquest camí l'hem de continuar tots plegats per millorar, però sobretot que totes les persones que estan en un habitatge, gent gran, que sobretot que sigui digne, que sigui amb qualitat i que visquin el millor possible. Jo afegiria alguna cosa. Ràpid, que ens n'anem ja. No només dir a la gent gran que ens està escoltant que hi ha serveis a l'Ajuntament o a la plataforma que assessoren a la gent, que no estiguin sols, perquè si no els tornaran a enganyar. O sigui, que han de venir allà i nosaltres intentarem que el camí sigui més fàcil i que arribem a bon port, a un preu que puguin pagar. Doncs anem cap a l'Ajuntament, camí de l'Ajuntament, camí de la plataforma, per intentar assessorar que tot vagi millor. Fins aquí el programa d'avui. La setmana que ve parlarem de la memòria històrica, perquè la memòria històrica no es pot oblidar, perquè el passat té molt a veure en el futur i el que vivim cada dia. Avui hem parlat de l'habitatge. Esperem que aquest programa ajudi a obrir les portes, que anem a l'Ajuntament, a la plataforma. Tenim xarxes socials i, si voleu vindre com a públic, teniu un telèfon 93 788 33 33. Ens veiem un altre programa de la nit dels savis. Gràcies.
El dret a un habitatge digne és una exigència bàsica de la condició d'ésser humà.